Espanya ens roba. Aquest continua sent l'eslògan del programa econòmic més realista per Catalunya. Per què? Doncs perquè des del 1986 fins avui l'estat espanyol ha saquejat de Catalunya, via espoli fiscal, uns 450.000 milions d'euros. I això és més del doble, per exemple, del que la Unió Europea ha aportat a les arques espanyoles a través dels coneguts fons comunitaris. Sí, Espanya expolia Catalunya amb la tranquil·litat del qui saqueja a la seva colònia. I una gran majoria de la seva gent hi està d'acord. Per dues raons. La primera, perquè ens consideren de la seva propietat. I la segona, perquè se'n beneficien magníficament. I així els nostres impostos serveixen per construir estacions d'AVE en localitats remotes de 26 habitants com Otero de Sanabria, a Zamora, o mantenir autopistes fantasmes a Castella. Tot això, entre moltes d'altres coses, i que necessitaríem hores de vídeo per enumerar-les. Però no només això. Els nostres diners també són per pagar les subvencions electorals i els sous dels energúmens del PP, de Ciutadans o de Vox, i les del partit dels terroristes de la Calviva, el PSOE. Sí, català, tu li pagues el sou als que t'odien. I també, català, els teus impostos paguen el sou a la Guàrdia Civil i a la policia espanyola, que es passeja impunament per Catalunya com si fos terra conquerida i et trenca la cara per ser independentista. Som l'única nació del món que paga perquè li peguin. Fins quan aguantarem aquesta humiliació?